benvinguts i gràcies per estar aquí un dissabte bastant fred, però bé, amb un bon sol, i aquí a Tarragona ja sabeu que és la ciutat de l'eterna primavera, per tant, els romans ja ho sabien, August ja ho sabia, i sortir el dissabte a Tarragona sempre és un plaer, no bufa tant el vent com a la resta del camp, i aquí sempre tenim una mena d'oasi que ens acompanya i ens fa les coses més fàcils. Som aquí per presentar l'Educació Cancelada, que és un llibre que, més que un llibre, o que va més enllà del que seria un llibre, perquè és un projecte, no? És un projecte de 15 autors, entre els quals avui en som 4, però d'aquests 4 que som aquí, que ara us els presentaré, 2 en són els culpables o responsables, podríem dir-ho més finament, no? Aquest senyor que tenim aquí al costat, de la barba, que tots dos porten mitja barba, Andreu Navarra. Segur que tots el coneixeu i el seguiu per les xarxes, perquè com que ja en parlarem, com que l'opinió està cancel·lada, i a més en un dia com avui, després de notícies com les que van passar ahir, de TV3, cancel·lació d'autors, amics, companys, que treballen en programes d'humor, que els han despatxat, és que l'educació no només està l'educació cancel·lada, sinó qualsevol discurs que vagi en contra del discurs oficial, no? Llavors, on hem de colar els nostres discursos? A través de les xarxes o a través de publicacions com aquestes gairebé clandestines, que anem portant, anem traient a la llum i que ens ha costat de publicar. Ara ens ho explicaran ells. Doncs l'Andreu Navarra el coneixeu o el coneixereu ara, li posareu cara perquè les xarxes també ens donen un anonimat i després el veurem. Ell és professor de secundària, tots som o hem estat professors de secundària, i ell ensenya història també de la cultura contemporània a la Universitat Oberta de Catalunya. És escriptor, col·laborador en diferents mitjans, en alguns ja no el volen, com El País, que primer el van voler, ara ja no el volen. Clar, passa això, quan parles massa, després et fan fora. També escriu a Núvol, diferents mitjans que els que el aneu seguint ja ho sabeu. És autor de Prohibido aprender, un recorrido por las leyes de educación de nuestra democracia, de evaluación continua, en té molts, en té molts. I llavors té, que això també és una cosa que us vull explicar, que els que som aquí compartim que som professors de secundària, però també compartim unes dèries. També som sindicalistes, això ens uneix, i a més compartim alguna dèria, la dèria així ja més íntima. La dèria més íntima de l'Andreu serien els autors noucentistes, els pensadors, aquesta altra branca que també n'ha escrit sobre això, i també té llibres sobre Ortega y Gasset y los catalanes, Piedra y pasión, Los viajes extremeños de Miguel de Unamuno, La revolución imposible, Vida y muerte de Andreu Nin. Això és perquè entengueu que també té una altra vessant, una dèria. Aquest senyor d'aquí al costat també és professor, també és sindicalista, pertany al sindicat de professors de secundària, al qual pertanyem tots, i és professor ell es va doctorar en ciències geològiques per la Universitat de Barcelona i ha publicat molts articles, ha rebut molts premis, i les obres que ha publicat, els llibres que ha publicat són Un Dios para los ignorantes, Las 5 caras de la tierra, que tindrien a veure amb la seva dèria, que serien la terra, les pedres, la geologia, i les altres publicacions que té tenen a veure amb la dèria que tenim tots en comú, que és educar, Educamos todos, Quién fracasó en el fracaso escolar, Cristo mito al desnudo, Crisis y oportunidades, i d'altres. També és redactor de Catalunya Avantguardista, és cap de premsa dels professors de secundària del sindicat i d'altres coses que podeu llegir en el seu currículum. Aquests 2 senyors que us acabo de presentar, a la meva dreta i a la meva esquerra, són els responsables d'aquesta publicació. Després us presento l'altre senyor que m'acompanya, tarragoní, vull dir que avui juga a casa, juga a la seva terra, tot i que viu a Barcelona. Ell és el Xavier Massó, i bé, també us explicaré una miqueta també va ser i és professor de secundària de filosofia, ara és catedràtic de filosofia d'institut,
Per tant, es va llicenciar en Filosofia i Antropologia, és el secretari general del Sindicat Professors de Secundària i és president de la Fundació Episteme. La Fundació Episteme és una fundació que us recomano que la mireu a internet, a les xarxes, perquè és una fundació que el que ha permès és crear una contrafundació a la única fundació que treballava en projectes educatius, que era la Fundació Bofill, no? Que tots heu vist que si ens heu seguit a les vagues, a les xarxes, doncs hem destapat diferents irregularitats, no? O intencionalitats malintencionalitats d'aquesta fundació. Llavors el Xavier Massó, a part, ha publicat El fin de la educación. És un llibre molt bonic, com tots els companys, molt interessant, amb un recorregut per tota la història de l'educació i la finalitat i la fi del que ha de ser l'educació. I finalment, doncs, jo mateixa, Meritxell Blay, doncs jo soc llicenciada en Filologia Clàssica per la Universitat de Barcelona, fa uns 20 anys que també soc docent de llatí i de grec, i bé, soc professora, fundadora de l'Associació de Professorat de Clàssiques de Catalunya i membre de l'Escola Con Clàssicos, i des de fa uns 5 o 6 anys em dedico molt a la defensa de les humanitats allà on puc, en el forat que jo puc, doncs em dedico a això. També estic al sindicat i també he escrit un apartat d'aquest treball, que és això, uns articles, no? Unes pàgines que hem escrit cada un sobre el nostre punt de vista sobre l'educació en aquest moment. Llavors, jo ja he fet la presentació convenient i ara, doncs, jo crec que haurien de parlar els responsables del projecte en primer lloc, no? I que ens expliquin més que res què és l'educació cancelada i en quin moment us ve aquesta idea al cap o sorgeix aquesta idea. David, comences tu? Explico jo el del dinar. Explica's el del dinar, crec. Gràcies per estar tots aquí. A més, hi ha gent coneguda, que per tant ja ho agraeixo a tots, i la voluntat de venir un dissabte aquí, a més a la llibreria La Capona, també gràcies a la llibreria La Capona, per brindar-nos aquest espai per poder fer un petit debat sobre educació, cosa que, com ha dit abans la Meritxell, està cancel·lat. I bé, la història d'aquest llibre és ràpida, sorgeix d'un cabreig, així de clar. Estàvem un dia dinant a casa, a l'Andreu i jo, i estàvem, diguem-ne, fent teràpia. Escolta, l'educació li passa això, li passa l'altre, s'estan carregant la transmissió de coneixements, les innovacions pedagògiques no ens quadren massa, no trobem llibres o articles contrastats que ens expliquin que les innovacions pedagògiques que ens diuen que hem d'aplicar a l'aula tinguin realment demostració d'efectivitat, i amb això, amb aquest tom de gira, escolta, si muntem un llibre amb autors d'Espanya, de diferents ideologies polítiques, però que tots hagin publicat temes educatius per a Espanya i que siguin coneguts. Ostres, i llavors, Andreu, tu qui coneixes? I hem començat, dic, espera't, vaig anar al despatx, vaig buscar un paper, un boli, i van fer llista de gent. Ens van sortir uns 21 o 19, una cosa així. I llavors, vam enviar el mail als pertinents, gent que està a Càceres, gent que està a Madrid, gent que està a Saragossa, per tot el territori, gent que és d'esquerra, gent que és de dreta, gent que és de centre, però que tenen coses publicades, i el pacte era que qui col·laborés amb el llibre no cobrava ni un duro, o sigui, no hi havia beneficis. És un llibre dedicat exclusivament a difondre una idea i unes solucions davant del sistema educatiu que tenim present. La resposta va ser massiva, pocs van poder dir que no, alguns va ser per temes inclús personals o mèdics o d'altres índoles, no? I llavors així és el que teniu aquí al davant. Vull dir, i el resum de tots els autors, que va ser el curiós, vull dir, diguem-ne, perquè dius, a veure, l'educació és ideològica. Sí que hi ha una ideologia, però el que no pot ser és que hi hagi una ideologia política. I havent-hi aquí gent de diferents, inclús partits polítics i més, tothom acabava dient els articles en diferents vessants, un a través de la llei, l'altre a través de la història, l'altre a través d'un conte, tothom deia el mateix. La transmissió de coneixements en el sistema educatiu actual se l'estan carregant. Les especialitats docents se les estan carregant. I davant d'aquesta conclusió vam quedar supercontents. Inclús el primer editor que ens va dir que sí, no direm qui, Andreu, quan va veure el llibre ens va dir que sí de paraula. Ens va dir que sí de paraula, us el publico. A l'última hora ens diu no, i no ens dona cap explicació. I l'Andreu va fer abans i mànegues per trobar un altre editor. El va trobar en 15 dies. Aquesta és la història. Jo ja aquí... Andreu, passo palabra.
Moltes gràcies per haver vingut i per haver-nos convidat. Després parla del teu capítol i també, Meritxell, parla de la teva contribució, que és la més personal al llibre. Sí. Jo penso que la qüestió educativa l'hem de tornar a la política, però no al partidisme. Aquí es confon massa el que és política i el que és partidisme. Per tant, era molt important. L'educació cancelada no ho haguéssim fet si no haguéssim comptat amb autors de tot l'espectre. És a dir, gent independentista, gent conservadora, gent que prové del món Podemos o fins i tot PSE, algun anarquista tronat, jo mateix. És a dir, no volíem fer un llibre partidista, perquè és una mica el problema, aquest ping-pong de partits polítics que hi ha en aquest país. La història que vaig escriure jo comença el 1863. La meva contribució, que es diu Julio Verne i nuestra distopia competencial, explica una història que té a veure amb el segon llibre que va escriure Jules Verne. El primer, que va ser Cinco semanas en globo, va tenir un èxit estratosfèric i llavors l'editor li va demanar a Jules Verne un altre llibre. I ell va fer la primera distopia moderna, que és París 1960. I què passa en aquest llibre de París 1960? Hi ha un pobre home que resulta que és poeta, pobre, molt desgraciat, en un món on està prohibida, on és clandestina la cultura i, atenció, els nens van a escola a sucursals de banca. La banca és l'escola. Jo em vaig posar a pensar, qui està dictant aquí l'agenda i la política educativa? L'OCDE, l'Organització pel Comerç i el Desenvolupament Mundial, el Fons Monetari Internacional, les competències, en diuen pedagogia, però en realitat és gestió d'empresa i control patronal. Tot això acompanyat de tota mena de dispositius de tecnovigilància i de domini social. Per tant, aquí a Catalunya el problema és que estem anomenant pedagogia a coses que no en són de pedagogia. Per tant, hem de tornar a parlar de pedagogia. Ens era igual des de quina ideologia, però que sigui pedagògica, és a dir, que l'objectiu sigui l'aprenentatge, no la implantació d'una enginyeria social classista, que és el que està passant aquí. I és el que passava a la distopia de Jules Verne. Aquest senyor va a una biblioteca i diu, vull un llibre de Victor Hugo, i li contesten, qui és? Este senyor, qui és? I al final, allà, entre la pols, hi ha un familiar que també llegeix poemes i es posen... I allà queda la biblioteca com una... Això és el que està passant, en aquest país s'estan llançant a les escombraries biblioteques escolars. Ja no cal cremar llibres. Llavors, els anys 60 del segle XIX són aquests anys de positivisme que això desemboca el 1890 a tot aquest món del vitalisme visceral, de les idees força, de tot aquest cosmisme, futurisme, tots aquests nous paradigmes que acaben estavellant als anys 20 i als anys 30. És a dir, estem parlant de coses molt serioses. Per tant, nosaltres del que hem de parlar és d'humanisme, de cultures pròpies i de tornar a fer classe i no de substituir l'educació per una mena de rentats de cervell sectaris. D'això va una mica la meva contribució al llibre, d'aquest paral·lelisme entre la destrucció de la cultura humanística a la novel·la de Jules Verne, per exemple, no troba feina aquest pobre poeta de París de 1960 i li diuen, doncs vostè ha de fer teatre. Llavors es posa a fer teatre. I quan fa teatre i entrega les seves comèdies li diuen, no, això no són comèdies, vostè no ha seguit la recepta. És el que està passant ara també amb la pedagogia amb el mercat del llibre. Si no segueixes la mateixa recepta, si vostès agafen la propaganda del banc, qualsevol banc, pot ser el BBVA o la Caixa, agafen les disposicions que hi ha a partir del 2000 i el Pla Bolònia i la reunió de Lisboa de la Unió Europea i després agafa la LOMLOE, també la LOMCE, i agafa el decret de plantilles o la LEC catalana, diuen exactament el mateix. Són clons i provenen d'entitats, d'agències de valoració. Per tant, del que es tracta aquí és d'un projecte d'implantació de capitalisme cognitiu. Per tant, això d'educació no en té res. Què hem de fer? Clar, deien per aquí que ens cancel·len, que estem una mica al marge. No estic tan d'acord, jo ja sabia que em farien fora del país, per tant vaig fer 5 articles ben radicals, perquè ja sabia que seria interceptat en poc temps, no? Però el centre l'hem de fer nosaltres. Nosaltres som el centre. El centre està aquí, no a la banca. No sé si m'explico. Han de ser els propis docents els que se n'adonin
que tenen sobirania sobre la seva classe i que han de deixar d'obeir, baixar el cap amb aquestes coses sectàries que venen cada vegada més imposades per una mena d'inquisicions, que no ens oblidem, de progressista, això no té res. Això més aviat és extrema dreta amb el significat de voler aquí imposar estaments. És a dir, l'escola pública arribarà un moment on serà un repositori de persones residualitzades, i agafo aquest terme de la teoria de Marina Garcés, i tindrem una escola d'èlit on allà sí que es farà classe, on els rics tindran accés al coneixement. És a dir, estem entrant en una mena de societat estamental, i a més ja es comença a llegir a la filosofia política actual, estic pensant en Franco Berardi, que diu que estem sortint de la cultura alfabètica. Aquest és l'objectiu. Gent obedient, gent que accepti la seva condició subalterna perquè no és capaç de construir discursos d'autodefensa. M'he estès massa, Comenta-lo de l'anunci de la Caixa. L'anunci d'educació de la Caixa, allò va ser, és un exemple sí, aquell anunci d'Educaixa, on surten unes famílies, diuen, ahora los niños lo hacen todo por proyectos, y hi ha un mar i un sol que surt, tota aquesta parafernàlia religiosa no és més que falsa mística, no? És un mil·lenarisme. És un mil·lenarisme. Estic tornant una mica a l'edat medieval, i nosaltres aquí vam concebre el llibre i les presentacions de l'educació cancelada com a manifestos pel coneixement poderós. És a dir, aquí no hi ha esperança, perquè no ens hem acabat d'adonar que al món anglosaxó i a fora Occident hi ha un moviment que es diu Knowledge is Power, de coneixement poderós, que aquí encara no ha arribat, i que és perillós. Perquè, clar, el que no vol el sistema és que la gent pensi per si mateixa i tingui instruments d'anàlisi del món, com són les clàssiques, com és la ciència, com és la filosofia, com és la literatura. Tot això queda arrencat de l'escola pública, no? Bé, bon dia. Sí. Em sent, no? Sí. Molt bé. Bé, a veure, jo entenc que el que ha passat amb educació és una cosa que jo diria que gairebé inèdita a la història. És a dir, el que ha canviat és el concepte d'educació. Esclar, potser el problema és que en l'actualitat, quan es parla d'educació des d'una perspectiva mínimament històrica, el que s'acostuma a fer és història social de l'educació. És a dir, home, doncs sí, ja ho sabem, a l'època dels grecs no tothom estudiava, una minoria elitista, a l'edat mitjana doncs només els capellans eren els que sabien llegir i escriure, pràcticament, etc. La il·lustració, sabem que la seva proposta, no sé, a través de Condorcet, per exemple, els 5 assaigs per un sistema d'instrucció pública, elabora d'alguna manera que en podríem dir tot l'endemiatge del que serà l'escola liberal, l'escola republicana al llarg del segle XIX, fins a, diria jo, a finals del XX, amb un criteri o amb una exigència que d'alguna manera extén l'abast de l'educació a tota la població, perquè es canvia l'antiga noció de súbdit, dit molt ràpidament, per la de ciutadania. És a dir, l'individu, pel fet de ser ciutadà, té dret a l'educació. En l'actualitat, el que ha canviat no és que tothom hi tingui accés. El que ha canviat és què ha de ser aquesta educació. És a dir, si recordem, per exemple, el que diu Hannah Arendt en la crisi de l'educació, un assaig que hauria de ser, al meu entendre, de lectura obligatòria, el que comença dient és que el problema de l'educació avui en dia és que, donada la seva naturalesa, no pot prescindir ni de l'autoritat ni de la tradició. Malgrat tot, es veu obligada a procedir en un món en el que no està ja organitzat o estructurat al voltant de l'autoritat i que no s'està assentat sobre la tradició. Però el sistema educatiu com a tal no pot prescindir d'això. Quin tipus d'autoritat estem parlant? Acadèmica. Què ha passat? Per què està dient Hannah Arendt això? Això ho diu concretament a l'any 54, en referència a això que he dit de canviar la noció d'educació. Molt simplement, avui en dia, o fins ara, al llarg de tota la història, educació consistia en ensenyar, en transmetre coneixements. Estiguem parlant de l'Acadèmia de Plató, estiguem parlant de les societats hipocràtiques
o estiguem parlant de les universitats medievals, o consistia en transmetre coneixement, o estiguem parlant d'una escola d'alquímia o d'astrologia, no sé, fins i tot Harry Potter, per posar un personatge de ficció. A veure, allí serà una pseudociència, serà un saber fraudulent, tot el que vulgueu, l'astrologia. Bueno, però hi ha unes tècniques falses, però transmetre coneixement. Avui en dia, l'educació el que ens ha canviat és això. És a dir, no consisteix en transmetre coneixement. Sempre, jo recordo un anunci radiofònic, ja fa uns quants anys, que a mi em sembla que indica bastant bé el que està passant, no? Ja dic que era radiofònic, no eren imatges, però les pots més o menys imaginar. Un nen petit li pregunta a la mare: què estàs fent, mama? No, estic canviant la bombeta. La bombeta, que ara l'estic canviant per una nova de baix consum. Diu, i què és això? Diu, bueno, doncs això és que resulta que és una bombeta que consumeix molt més, així paguem menys llum. I quina tal? Bueno, va fent preguntes, la mare li va contestant, i al final li acaba donant explicacions de gairebé el voltatges, terç, etc., no? I al final diu, bueno, esclar, és que les bombetes a baix consum són les millors perquè ens duren més, són més barates, consumen tal. Llavors li pregunta, i això per què és així? I la resposta de la mare és, perquè ho diu Fexa Endesa. O sigui, us asseguro que aquest anunci estava en una emissora molt coneguda, Catalunya Ràdio concretament, va estar durant una temporadeta en fi, aquí a l'emissora, no? Esclar, a veure, d'on prové doncs el discurs aquí? Aquesta és la gran diferència. L'Andreu deia fa un moment que no és contra la pedagogia. A veure, aquí hi ha una cosa que va més enllà de la pedagogia. És el pedagogisme. I contra això és contra el que d'alguna manera entenc tots plegats estem carregant en l'educació cancelada. El pedagogisme és, al meu entendre, la consideració de la pedagogia com la gènesi de tota educació. És a dir, en el desplegament del concepte de la pedagogia triada pel pedagogisme en qüestió, van sortint diferents moments que s'incorporen a aquest desplegament de la pedagogia que genera l'educació, però, per entendre'ns, les matemàtiques estan a disposició de la pedagogia en qüestió, no al revés. I aquesta és una de les grans fal·làcies. És a dir, estem posant un model, una societat, com la psicologia constructivista d'una determinada manera, però jo entenc que és el pretext, que és el trassumpte de tot això. El que hi ha al darrere és un model, entenc jo, de conductisme social, és a dir, el Walden 2 de Skinner, que no deixa de ser, d'una manera o altra, una modernització del món feliç de Huxley. És a dir, la diferència entre un i l'altre és que en el món feliç els individus, els éssers humans, es programen genèticament en caràcter previ, per dir-ho així, a la seva posada en circulació. El Walden 2, la novel·la en la qual Skinner intenta explicar les seves teories conductistes, el conductisme psicològic, allí, clar, no hi ha la genètica, encara no ha arribat tan lluny, i en comptes de néixer així l'ésser humà, se'l fa. Se'l fa com hem decidit que vulgui ser. Amb la qual cosa, acabo amb això, clar, hi ha paraules que sonen molt boniques, però que en realitat tenen un rerefons bastant tenebrós. Clar, quan estem parlant avui en dia de l'homnocentrisme, i totes les nostres lleis educatives des de la LOCSE comencen amb un preàmbul en el qual es diu, que també textualment, tal com ho diré, és la LOMCE, que per cert ha copiat textualment l'actual LOMLOE. L'alumne és el centre i l'objecte del sistema educatiu. Doncs no, va ser que no. L'objecte del sistema educatiu és la transmissió de coneixements. L'alumne és, en tot cas, el subjecte del sistema educatiu, en tant que beneficiari i destinatari. Perquè si posem a l'alumne com a objecte, és també l'objectiu. Llavors el que estem construint no és una persona a la qual estem informant i formant.
sinó una persona el que hem dissenyat i que volem convertir d'una determinada manera. I això és una fal·làcia, al meu entendre, terrible i que ha transformat radicalment el que fins ara havia estat l'educació o havíem entès per tal. Gràcies. Bé, si em permets, ja que has parlat de pedagogs, no? I jo en la meva aportació doncs, parlo de què eren els pedagogs en el seu origen, que un pedagogos era un acompanyant d'un nen. Simplement el pedagogos era un esclau que acompanyava el nen fins a la porta de l'escola, que no era pública, no? Que era la casa del mestre, i allà anaven a aprendre, i aquest era un esclau que se n'encarregava que el nen anés a l'escola i no s'escapés, no? Ja tots recordeu el conte del Pinocho i que el primer que voldrien fer els nens és escapar-se d'anar a l'escola, perquè hi ha molt poca gent que tingui el gust per aprendre o les ganes d'aprendre, i això també s'ha d'educar. Clar, si te'n vas a l'origen dels primers pedagogs, també te'n vas a l'origen del primer mestre. Jo, a la meva petita aportació, el que faig és parlar de Sòcrates, no? Que va ser el primer mestre i que ja al segle V ja va estar criticat pel tipus de mestre que era. Va ser ridiculitzat en diferents comèdies. La comèdia era el més semblant a l'educació que tenim ara, perquè era el més públic i on es podia debatre de tot allà, i on hi anava més gent, i tenim dues versions d'aquest personatge de Sòcrates, del primer mestre. La que ens dona la comèdia, que el presenta com un tarat penjat al sostre, observant els fenòmens celestes i dient que els déus no són els que plouen, que Zeus no plou, sinó que plouen els núvols. I després tenim una altra versió, que seria la de Plató, que és el seu alumne, escrita per ell, perquè Sòcrates no va escriure mai. I on diu, el meu mestre ho era tot, el meu mestre era total, el meu mestre ho sabia tot, el meu mestre sabia la veritat, no? I aquí ja comença com una distinció entre què és un bon mestre. Als inicis, això segle V, o sigui, en plena... Quan comença l'escola, l'acadèmia de Plató, després vindrà Aristòtil, que serà el mestre d'Alexandre el Gran, no? Amb aquests primers mestres, aquí ja hi ha un conflicte entre els sofistes, o sigui, els que ensenyen coses útils, aquí vaig una mica al que m'ha demanat l'Andreu que expliqués, i els que ensenyen la veritat. Llavors, els sofistes ensenyaven coses útils. Jo ensenyo coses inútils, no? L'Andreu ja sap, i els companys també, que sempre faig servir aquest oxímoron, que jo ja entenc, i els que van al meu equip ja entenen què volen dir les coses inútils, però se'ls ha d'explicar perquè siguin còmplices d'aquesta inutilitat, no? Llavors, quan et deia allò de la cancel·lació, també era, en certa manera, un oxímoron, perquè el que hem de fer ja ens està bé estar cancel·lats, perquè hem de crear el nostre propi discurs i sortir dels discursos dels altres i allí tenir el nostre discurs. I el que hem de fer és sumar adeptes a la causa del nostre discurs, i n'hi ha molts. El que passa que no volen parlar, perquè la gent tenen por. Als instituts, la gent tenen por. Jo cada setmana amb els companys anem a 2 instituts segur o 3 a la setmana. La gent té por. No vol dir ni aixecar el braç en un claustre. No hi ha cap mena de democràcia als claustres. La gent no vol portar la contrària a la directora o el director, però és que ara quasi totes són directores i a més pedagogues, m'enteneu? Llavors, clar, s'ha de vigilar, això, aquest biaix també. Llavors, l'autoritat no es pot qüestionar, ningú pot aixecar el braç, ningú pot dir no, això no em sembla bé. Clar, les que aixequem el braç, aquí n'hi ha algunes, no? I ara jo ja estic com algunes aixecant el braç a tots els claustres, som les que estem titllades de qüestionar l'ordre, de tot, no? Llavors, clar, hi ha un problema amb això, que és la por. El discurs el tenim, ens és igual estar cancel·lats o no perquè ja ens va bé, el discurs hi és, ara el que hem de fer és explicar-lo quanta més gent millor, com més gent ho sàpiga millor, i sobretot jo em pregunto, abans de tornar breument a les coses inútils, on són els pares dels alumnes de la pública? On són els pares? Els meus fills van a la pública, a la primària i a la secundària. La meva filla no pot estudiar a la seva classe perquè hi ha 1000 problemes abans que estudiar. S'ha d'atendre a tota la diversitat, nens que a segon d'ESO suspenen totes les matèries, totes, i que no se'ls pot pujar perquè no poden repetir, vull dir, no se'ls pot deixar en la fase que estan perquè no poden repetir. Per tant, no hi ha cap esforç i saben que no caldrà esforçar-se per res perquè estaran allà passant l'estona. I
sempre ho explico perquè fa molta gràcia, però jo tinc alumnes que treuen l'arrissador de pestanyes i el pintaungles a classe. I les he d'expulsar de classe perquè treuen un necessaire amb coses cosmètiques i es dediquen a pintar-se les ungles. L'escola és un passatemps, és un parc d'atraccions, com diu el Luri, o és un pàrquing, com vaig dir en un article de VilaWeb, que em van caure mastegots per totes bandes, insults i de tot. Però la persona em va dir, és que no hi ha ningú que digui això que dius tu. Dic, doncs ho sap tothom, Tu pregunta-ho a qui sigui, ho sap tothom. Però la cosa és, en quin moment els pares que no poden pagar una privada o que no volen, perquè jo sóc filla d'una escola pública, d'una universitat pública, i he aconseguit el meu desenvolupament com a dona, feminista, gràcies als meus estudis i a la meva feina, i això m'ha empoderat, i el coneixement m'ha empoderat, tota l'escola pública. Jo no vull que els meus fills vagin a l'escola privada, perquè no ho vull pagar, potser perquè no puc, però perquè no vull que tothom tingui igualtats d'oportunitats. Sempre ho diem, abans aquí, Camp Clar, la Canonja, barris d'aquests, això eren ascensors socials. Els alumnes se'ls hi podia donar una educació i avançaven i prosperaven com a persones. Això s'ha acabat. Les escoles i els instituts són guetos i els interessa que no surtin d'allà. I com menys vegin, millor. A mi no m'interessava gens el llatí i el grec. I ho explico a tothom. Jo era un desastre en les mates. O sigui, era un 0 a l'esquerra, no entenia res de mates. I què em va passar? Què vaig dir? Què puc fer per no fer mates? Doncs anar-me'n a llatí i a grec, que era perquè no em sortien les mates, no em sortien. I llavors no m'interessava, però allà vaig descobrir un món i m'he acabat dedicant a això i sóc una ultra de l'humanisme i de les lletres. Però si jo no hagués conegut el professor de filosofia, la professora de llatí, la professora de grec, si jo no hagués conegut aquestes persones, a casa meva no ho hauria conegut, perquè a casa meva teníem l'enciclopèdia de Rovira i Virgili, no arribàvem ni a la catalana, perquè no teníem prou diners. Llavors, això, aquest professor, a l'accés a aquest coneixement, ja decidiré jo si és útil o no és útil per a mi quan sigui gran. Però escolteu-me, mireu-me, jo m'he guanyat la vida, m'he desenvolupat com a dona, com a mare, i no em considero per a res una persona inútil. I no considero per a res que el que jo expliqui siguin coses inútils. Que passa que ho dic perquè, clar, hi ha el típic, no? Això per què serveix? És que això encara ho heu d'estudiar. I així, atac a filosofia, a humanisme, a literatura, i fins i tot a certes ciències que també, com menys qüestionin, no? A la ciència pura, estrictament, totalment. Bé, el David crec que volia afegir també alguna cosa abans. Allargaré coses teves, jo. Endavant. Jo estiro la corda. Sí, estira. A casa, per exemple, eren pagesos. Un pare era pastor, ma mare era pagesa. I jo he acabat universitat, un doctorat. Un dia feia comptes i ara seria impossible, econòmicament. O sigui, seria caríssim. No hagués pogut, no hagués pogut. El sistema públic a mi em va impulsar, em va tirar amunt, vull dir. I en canvi ara la tendència és el contrari. Un màster és caríssim, la rebaixa de coneixements és brutal, és l'eina tremenda que hi ha. I dius, bueno, quin esquema mou tot això d'aquí? Més o menys aquí s'ha anat dient. Jo la primera vegada que vaig sentir aquesta idea em va sorprendre, em va frapar. Vaig pensar, no serà veritat això, no? O sigui, el món econòmic controla el món educatiu avui en dia. És així de clar. Hi ha un parell d'articles aquí en el llibre que expliquen els fets històrics. No dius, és una interpretació dels fets, no. T'explica, l'any tal va sortir això, es va fer això, es va prendre aquesta decisió i més. I l'exemple de l'anunci abans de la Caixa és això, és a dir, et fan anuncis sobre educació, sobre innovacions educatives, de lo xipiguai que és l'escola actual i lo cutres que érem els profes que ens dedicàvem a fer instrucció. Instrucció vol dir transmetre coneixements, no vol dir instrucció militar, ni molt menys. I al final surt la Caixa, un banc. Dius, què collons pinta aquí una banca darrere d'una cosa educativa que, a més, ens està enfonsant el sistema. Llavors, òbviament, l'economia ho controla i quina eina té per fer-ho això? Bé, doncs una pedagogia mal entesa. Hi ha un munt de pedagogistes que, diguem-ne, estan vinculats a algunes fundacions, Bofill, puc dir? Sí. Bofill. Hi ha altres entitats bancàries, no?, que, diguem-ne, paguen grans, diguem-ne, simposis, conferències, i a vegades algun escoltar-los, I els mitjans no és com aquí, que tenim una llibreria
modesta i potent. No, allà tenen uns mitjans que són una casa modernista, uns vídeos allà tremendos, unes pantalles aquí, estarien aquí, amb un so tremendo, un pinganillo, i dius, ostres, això costa molts diners, i quina intenció té aquí la fundació tal, o la fundació també la Caixa, en pagar això en temes educatius? Clar, i finalment dius, home, doncs mires el pedagogisme aquest malentès, subvencionat per aquestes entitats, i aquest pedagogisme malentès, des dels anys 90, des de la LOMCE, i altres lleis anteriors també hi havia hagut petits intents, també, i veus que han rebaixat continguts. Diu, això és veritat. Estem realitzant fets, l'economia, hi ha un parell d'articles que expliquen perfectament això, el pedagogisme aquest malentès, també hi ha un parell d'articles que ho expliquen aquí perfectament, i s'han rebaixat continguts, bueno, anem a buscar fets. Val? Jo, per exemple, quan vaig començar donant classes a COU i a IGB, donava l'equació de segon grau als 14 anys. Ve la reforma, diu, l'ensenyes als 16. I que m'ho explicava, que era un pedagog d'un curs, i dic, escolta, això és rebaixar continguts. Diu, no, estem redistribuint el currículum. Dic, mira, no em fotis, perquè si la Renfe, un tren arriba 2 anys tard, què em diràs, que estan redistribuint l'horari de la Renfe, de Rodalies? Dic, no, això és un retras, des les coses pel seu nom. I podria posar molts exemples. Si algú ha treballat aquí a l'aula sap perfectament que això ha passat. És un fet, no es pot negar. I en canvi et trobes que et diuen, els que munten això t'ho neguen. Quan van muntar el tema competencial, es va muntar a Barcelona unes sessions que es deia Ara és demà. Com dient que ara estem muntant l'escola del futur, no? Vull dir, bueno, jo ciència-ficció m'agrada moltíssim, no? Vull dir que m'encanten les pel·lícules, jo què sé. 1860. Vale? I llavors, en les 3 sessions jo vaig fer la mateixa pregunta, les havies d'escriure, les passaven i les feies. I era, rebaixareu continguts amb el tema competencial? I tothom sortia allà amb contestacions olioses. No contestava la pregunta. Total, que jo vaig conèixer llavors el que era el secretari del Consell Escolar, que era llavors el Jesús Moral, i li vaig fer la pregunta, dic, el que esteu muntant a mi no em quadra. I em va dir, no, la intenció no és rebaixar continguts. Cosa que l'home ho va dir, diguem-ne, honestament, perquè després ha vist que sí, i n'hem parlat més vegades, i no, ens han estafat. Ens han estafat. Doncs, fins i tot així, quan es va muntar això de l'educació competencial, se li va fer tota la propaganda a través del Cosmo Caixa, que ja sabeu qui ho paga, això també dius, que munten aquí un tema educatiu, una cosa, a través d'una entitat bancària també, darrere, es va prometre que no es rebaixarien continguts. Es comença a aplicar el tema competencial i què et trobes? Una rebaixada de continguts. I posaria més exemples. Però, òbviament, aquest eix d'economia, eina pedagògica i objectiu de rebaixar continguts, això és un fet que ens està passant i que ja va començar fa potser ja 40 anys. Ja. Javi, tot sí. Una cosa només una... Sí, a veure, jo en el llibre anterior, El fin de l'educació, sostinc que estem tornant, educativament, però també en altres àmbits, a una societat neofeudal. És a dir, estem tornant a una mena de feudalisme tecnològic, i després va resultar que l'Andreu també estava defensant aquesta tesi des de feia temps. Esclar, a veure, per explicar molt ràpidament això, ja que tu has parlat ha citat Víctor Hugo, a propòsit del París del 1860, hi ha un paràgraf de Víctor Hugo a la seva novel·la, el 1793, concretament, que és genial. És el marquès de Lantenac, entrat clandestinament a França des d'Anglaterra per organitzar tot el que va ser històricament s'han acabat les piles per ens han cancel·lat. Sí, sembla que sí, A veure... Sí. Ha arribat l'ordre. Bueno, seguim així. Se'm sent bé, de totes maneres, sí, oi? Doncs a veure, un aristòcrata, el marquès de Lantenac, que s'ha refugiat a Anglaterra als temps de la Revolució, s'introdueix clandestinament a França, per la Bretanya, per organitzar la insurrecció històrica de la Vendée, no? Aleshores té un cert seu, del castell feudal, un tal Alvaro, li encarrega una perillosíssima missió de correu per anar recorrent tota la Bretanya, etc., donant l'ordre d'insurrecció. I aleshores, ja quan li fa memoritzar les instruccions i diu, saps llegir? Diu, no, marquès. Diu, perfecte. Un home que sap llegir és un destort. Clar, i un home que pensa també. Aquest és el model feudal. És a dir, estem en un moment... Per què necessitem a la gent? Per allò que la farem servir. Si ens ho mirem objectivament, és lògic que si una persona s'ha de limitar a llaurar la terra tota la seva vida, per què li has d'ensenyar a llegir o a escriure? No fa falta, no? Esclar, el problema que tenim avui en dia
és que l'educació, el sistema educatiu, s'ha estès a tota la població. Quina és l'única manera de restringir això? Quina és l'única manera, posant un exemple, que no és el que passa a Anglaterra, per exemple, però està passant aquí també. Això que heu comentat abans dels instituts de Camp Clar en el seu moment, que estava entre els 10 primers de Catalunya en notes de selectivitat, per exemple, i ara s'ha convertit en un gueto, que és com ho hem de dir, no? Bé, clar, de quina manera ho pots aconseguir, aquesta selecció, no per criteris intel·lectuals, sinó per criteris socioeconòmics? Doncs adulterant la instrucció, adulterant l'educació que estàs impartint a uns quants. Model anglès, altrament dit, és a dir, té tothom dret a entrar a Cambridge, a Oxford o a la London School of Economics? Sí, el dret el té tothom, evidentment. Ara, hi haurà qui no tindrà ni opció, perdó per la reiteració, ni opció a optar-hi. Per què? Doncs perquè el que hagi anat en una comprehensive school no estarà en condicions de superar ni remotament l'examen d'ingrés que hi haurà a Cambridge. Ara, el que vingui d'Eton, sí. Per què? Perquè a Eton l'hauran ensenyat. A la comprehensive school pública, no. Aquesta és la qüestió. És a dir, en una societat en la que tota l'educació ha estat teòricament estesa a tota la població, l'única manera d'aconseguir una restricció de cara a que unes determinades elits es mantinguin, o de cara, per dir-ho així amb altres paraules, doncs que per la nota de tall de selectivitat no fos cas que el fill d'un paleta li prengui el lloc a la facultat d'arquitectura al fill d'un arquitecte, diguem-ho així. Manera, doncs ja no li ensenyaràs. O sigui, sí, tindrem el mateix títol, però un, molt elementalment, doncs no sabrà fer arrels quadrades i l'altre sí. Com ho fem? Doncs molt perversament. D'una banda no ensenyant, d'una banda no... És igual. Bueno, no, ja està bé, no? D'una banda no ensenyant i de l'altra fins i tot descaradament fent veure que estem afavorint amablement a aquell al qual estem estafant. És a dir, no a la repetició de curs perquè es traumatitzen, pobrets. Sí, home, es traumatitzaran, potser sí, però veure una persona que no sap multiplicar ni dividir, no hi ha manera que entengui les arrels quadrades. Això és així, ho digui la pedagogia o ho digui Maria Santíssima. Doncs clar, així estem funcionant, no repeteix ningú, és això. Vull dir, és a dir, una estafa, literalment. Tu dius això de que no sabi que llegir. A mi hi havia una dita que deia mujer que sabe latín ni tiene marido ni tiene buen fin. Sí. Vull dir que imagina't. És de decimonònica. Aquesta ja és... Val? Vull dir que... Bona. A veure, i una mica en la rebaixa aquesta de nivells, que hem tingut els pitjors resultats en les proves de competències, que ara a més seran optatives, perquè clar, com hem vist que van tan malament, millor les fem optatives, així no cal saber els resultats, estan culpant la pandèmia d'aquests baixos resultats, i no és la pandèmia, són aquests 10 anys de deriva educativa que portem i de baixada de nivells, en què l'aula s'ha convertit en una aula invertida, o flipped classroom, en què resulta que el professor no pot tenir... Al meu centre encara queda tarima, però no pots tenir tarima, ni seure a la cadira, ni seure a la teva taula, ni escriure a la pissarra. En alguns llocs de València han abolit les pissarres. A nosaltres, mira, Rosa, te'n recordes, ens va fer un curset de pissarres digitals, que allò era un cachondeu. Però vaja, llavors, tinc una amiga aquí a Catalunya, en un institut públic de Catalunya, que no tenen cadires. I ho explico perquè és que la gent al·lucina. No tenen cadires. El professor s'ha de limitar a donar toms pel voltant de la classe, observant l'alumnat, i no se'ls pot dirigir la mirada a cap pissarra, sinó que entre ells han d'aprendre per grups, en teoria molt ben seleccionats, que vol dir un treballa i 3 dormen. Si el treball en grup és això. Un treballa i 3 dormen, o un diu t'apago perquè em facis la feina, que això també existeix. Llavors hi ha... I ordinadors. Allà posadets, tic, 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 la mirada allà,
això no funciona. Vull dir, ho hem vist amb la pandèmia. L'ensenyament a través d'un ordinador no funciona. Funcionen adults molt motivats, tu que fas l'educació a distància a la UOC, un adult que vol aprendre, que és autònom, que pot aprendre a distància, però un nen no. Un adolescent no. El que capta millor l'atenció d'un adolescent és la mirada i l'explicació d'un professor. A veure, no tots podem ser perfectes, perquè fer una classe magistral és molt difícil, gairebé és un acte teatral. Has de posar allà, que sembles una mena de Fedra interpretant perquè et mirin, perquè t'escoltin, perquè es despertin, perquè n'hi ha que dormen damunt de la taula, ja has de dir, ei, que el coll aguanta el cap i tal, no cal que te'l tinguis damunt la taula. Llavors, fer aquest tipus de classe magistral és molt difícil. Llavors, els que no la saben fer, els que no dominen els continguts, què fan? Posen un PowerPoint. Ja estem, no? Vinga, tot a l'ordinador. Aneu mirant, aneu construint vosaltres la resposta. Quan jo era jove, més jove, i no sabia una resposta, perquè em passava que potser una resposta no la sabia, que deia busquem-ho a l'ordinador. I llavors ho buscàvem tots. Vols dir què tal? I llavors dissimulava. Però si un professor domina el coneixement i domina la classe, no necessita res. Tinc un conte que vaig escriure que es diu Alexa, no? A propòsit també d'un anunci del pare que li diu ¿en qué año fue la erupción del volcán Vesubio? Vamos a preguntárselo a Alexa, ¿no? Alexa, ¿en qué año? I llavors tinc com un conte que és un malson, que jo arribo a classe i que l'Alexa m'ha substituït i que està explicant per mi. I els alumnes fan una mena de mètode socràtic amb l'Alexa van parlant, no? Però és que això se'n diuen aules del futuro. És que ja existeix, no és un malson meu. És que jo ja ho he vist en algun programa d'aquests aules del futuro, que parla una màquina. I tu ets com una mena de policia, que l'únic que deus fer és passejar-te i mirar que no es peguin, que no s'insultin, que no es droguin, que no robin, que no... Però m'enteneu? Això no és la nostra feina. Nosaltres som o érem professors de secundària i ensenyàvem. I aquí també han vingut alguns professors que són de música, ja no dic el paper del que es tria en la rebaixa del currículum, perquè és sumar, llegir, multiplicar, dividir i no cal que sàpiguen revés. A mi això m'ho van dir fa 15 anys en un institut de Constantí. Em va dir no, només cal que sàpiguen sumar, restar, multiplicar, dividir i llegir una mica. I jo vaig dir no, jo els portaré a Itàlia. I em van dir tu estàs boja. Dic no. Per què és teva la bellesa? Per què un nen no pot contemplar el David de Michelangelo i observar la bellesa? Què t'has cregut? És teva la bellesa? I vaig dir a la directora, jo els portaré. Robaran, tindràs problemes. No es van moure al meu costat com abans. Qui som per dir que els nens només poden sumar, restar, llegir, multiplicar i 4 coses més? Per què no poden fer música? Per què no poden fer dansa? Per què no poden fer coses més enllà? Perquè no els interessa. Quina bírria d'activitats ha posat el conseller, ja se m'ha mort el micro, al setembre, no va. Sabeu quines activitats ha posat? Monitors que no tenen ni el títol, que els hi han pagat una misèria i les tardes del setembre hem tingut els nens als patis torrant-se de calor, atesos per pobres monitors, a qui se'ls ha pres el pèl i el número, i els hi han pagat no res i no els hi han donat unes extraescolars amb qualitat, que vagin a les escoles oficials d'idiomes, que vagin a les escoles de música, que vagin a les escoles de dansa. Que ja acabo, pots parlar tu. Però una educació de qualitat no vol dir només rebaixar els continguts a lo bàsic. És que jo em vaig quedar molt frapada quan la directora em va dir no, aquests nens d'aquest institut només necessiten els coneixements bàsics. Escolta'm, i per què no poden aprendre què és la bellesa? Va quedar mirant-me perquè què m'ha dit ara aquesta dona, no? Per què no tenen dret a sortir del seu entorn i veure una cosa diferent i sempre ensenyar-los el mateix, no? Dic perquè en la rebaixa també hi ha la tria, la cancel·lació de llibres, la cancel·lació d'autors que es poden llegir i que no, i bueno, ja que estem en una llibreria, segons quin autor potser no te'l compraran, perquè clar... A la Reforma van fer una selecció... Ara ja va. A la Reforma van fer una selecció de llibres. Jo recordo que es va treure una lectura, es pot discutir, no? El Lazarillo de Tormes fora. Això ho recordo. Ara es torna a llegir. Jo soc de ciències, i vaig dir, com que el traiem d'aquí del centre? Dic, perquè és un llibre que exposa temes classistes i racistes. Dic, cony, mira, les piràmides d'Egipte les enresem perquè es van fer, diguem-ne, en base a contractes i esclavisme, les dues coses. Dic, i tantes coses, vull dir, és que és estúpid, hem de tenir referència del passat que són fets,
Però en canvi no, van començar llavors a suprimir llibres clàssics, no? I llavors va començar a aparèixer una literatura, això ho recordo, molt nyonya, molt neutra, òbviament, diguem-ne, doncs un negre no podia ser un escombriaire, coses d'aquestes, no? Però d'una qualitat literària baixíssima. I llavors, clar, la discussió estava oberta. Vull dir, què estem fent? Doncs un altre exemple de rebaixar continguts, inclús, diguem-ne, crear uns continguts tan neutres que no puguin tenir el contrast de la història passada. I llavors tornes a estar amb el mateix. Si no hi ha coneixements contrastats reals, com pot ser crític, que és el que diu el departament i la llei actual, si els ens han de ser crítics, collons, com poden ser crítics si no tenen coneixements previs contrastats? Jo no puc criticar una realitat prenent una bona decisió si no tinc coneixements previs que siguin reals. Ara, si m'han posat coneixements que, òbviament, són, diguem-ne, manipulats, doncs la meva crítica serà totalment, diguem-ne, un suïcidi, diguem-ne, davant de la meva vida. M'equivocaré en les meves decisions. I sembla ser que el que volen fer, vull dir, la intenció, i és el que estem veient, és que hi haurà un percentatge en el futur de la societat amb accés realment al coneixement, però la gran majoria no, seran mà d'obra barata o subvencionats. O sigui, instrumentalitzat per allò que s'ha decidit que has de ser. Si de tocat ser elit, el tindràs adaptat a elit. Probablement no llegiràs Sèneca, O sigui... No, només un petit apunt, abans només. Clar, és que penseu que fins i tot amb l'absurd, el no sens, que dirien els anglesos, no? De la prova de competències bàsiques. Si amb un currículum de mínims com el que estem parlem de competències bàsiques, l'única nota possible per aprovar és un 10. Si tan bàsiques són, certament. En canvi, no, amb un 5 he aprovat les competències bàsiques. És a dir, estic a la meitat del mínim en el que hauria d'estar. Imagineu-vos. Només era això. Bé, jo faré una mena de recopilació i tancament. I parleu vosaltres, no? Escolta també. Jo estic en desacord amb el David amb una cosa que has dit. Jo crec que el sistema no va tirar massa dalt, A veure, clar, és que el que deies, per exemple, jo recordo un quart d'ESO, vaig posar les lectures de curs, això de lectura obligatòria, parlaves de posar Hannah Arendt, lectura obligatòria, però això està estigmatitzat. Jo vaig fer un article al Ciervo dient, però per què prohibeixen les lectures obligatòries? Hi ha gent que no llegirà un llibre mai si el mestre o el professor no li fa llegir un llibre. A aquest quart d'ESO havia una cosa que sempre m'ha donat molt de resultat a classe, que és llegir teatre de manera dramatitzada. Llavors vaig dir, estupendo, posaré La zapatera prodigiosa de Lorca i tot esperant Godot de Beckett. Me les van treure. L'equip directiu els va treure del plan de compra de llibres i va posar 2 contes emocionals. O sigui, em van cancel·lar tot esperant Godot de Beckett. O sigui, era kafkià. És a dir, s'estan cancel·lant les lectures a algunes escoles o alguns instituts, tampoc hem de generalitzar del tot. Parlàvem aquí del nivell, de la baixada de nivell, has parlat molt, David. Clar, però és que quan ens diuen elitistes a nosaltres per voler defensar la cultura il·lustrada és que obliden una cosa, que a primer d'ESO hi ha massa alumnat que llegeix amb extrema dificultat, no interpreta un text de 3 línies ni sap redactar un text de 5 línies. Això no és elitisme, estem defensant un dret democràtic bàsic a ser educat i a poder defensar pel món. I si no saps dividir, imagina't quan et toqui signar una hipoteca, un crèdit o un contracte. És a dir, que el que estem fent és analfabetitzar, i s'ha de dir ben alt. Després deies, Xavier, que no havia passat mai a la història el que està passant. Em temo que sí. Al segle IV, després de Crist, tota la cultura clàssica, clar, s'havia de cremar, s'havia d'esborrar, no? Sí, però el concepte d'educació segueix sent transmetre coneixements. El que passa és que sabien menys. El que passa és que va haver-hi un procés molt cru d'empetitiment de l'intel·lecte, diguem-ho així. I després hi ha el precedent de 1939-1940, quan feien pires de llibres i allò no interessava. El que passa és que ara es fa de manera indirecta amb fronteres econòmiques. Tot això, tu heu parlat també del pedagogisme. Jo el pedagogisme l'entenc com un integrisme, una religió integrista, no? Que el que fa és ocultar un pla de política econòmica, un intervencionisme conductista. I després, amb els seus dogmes. Però el que no pot passar és que en una classe on estiguin tot ple d'ordinadors, el docent estigui fent la burocràcia que necessita per sobreviure, mentre l'alumnat mira Netflix.
Això està passant a algunes aules. I això no pot ser. Una aula ha de ser una classe, on allà es produeixi un aprenentatge, no una extensió de l'alienació de la llar o de la societat. I hem acabat amb aquest concepte que deia Isabel Celá i que ha recollit Pilar Alegría de l'escola del ser. L'escola del ser és l'escola del mero estar, l'escola del flotar i l'escola del no fer res. L'altre dia parlava jo amb un inspector, no estava parlant amb un punqui ni una persona desaforada, era una persona que es dedica a la inspecció de centres públics. Em deia que havia fet la inspecció en una aula de gimnàstica on van entrar els nanos, van agafar unes pilotes i la professora estava ordenant uns prestatges. I li va preguntar, la lliçó d'avui de què va? Ah, no, és que aquí això no en fem. O sigui, realment no hi ha res, és un mer estar allà fent unes activitats. Per tant, s'ha mesclat el lleure amb l'educació, amb el treball, i sembla que estudiar sigui oprimir, però aquí l'únic que és opressiu és la ignorància, no? I s'ha donat la volta a la funció de l'escola, en comptes d'estar informant, de crear ciutadania autònoma, el que està fent és analfabetitzant, no? I això és el que ens preocupa. Ja, per tancar l'acte, donar les gràcies aquí a la llibreria La Capona, donar-vos les gràcies a tots, i esperem que us agradi el llibre. Ja sabeu que fem molt de rebombori a les xarxes, alguns també sou, i que transmeteu aquest coneixement que us hem donat, si us ve de gust, parleu-ne I dissabte que ve a Lleida la Fatal. Sí, i segueix la gira, jo a Lleida no pujaré, crec, però segueix la gira de l'educació cancel·lada i moltes gràcies. Nosaltres seguirem lluitant. Vinga, gràcies a tots.